I si treballéssim 4 dies en comptes de 5 pel mateix salari? Seríem més feliços? Segurament. Produiríem més? Hi ha qui assegura que també. La setmana laboral de 4 dies, que és una idea que fa poc podia semblar utòpica i estranyíssima, ha tingut una entrada forta a l'esfera política. De fet, fins i tot se n'han fet proves pilot al territori. En parlem amb la companya Violeta Tena, que és periodista del setmanari El Temps i ha seguit el projecte des dels seus inicis. I també amb l'economista Joan Sanchis, que ha escrit el llibre 4 dies, treballar menys per viure en un món millor, de Sembra Llibres. Jo sóc la Laura Tapioles i avui al Temporitzador, treballar menys i cobrar el mateix. En 7 minuts. 3, 2, 1... El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Violeta, comencem per tu. D'on sorgeix la proposta d'una setmana laboral de 4 dies? Bé, doncs, d'alguna manera, ara que el tema ja està en l'agenda política espanyola, crec que sí que hem de reivindicar que aquesta proposta té ADN valencià en el seu origen, no? Perquè va ser qui era secretari autonòmic d'Ocupació a la Generalitat Valenciana, Enric Nomdedeu, qui va posar aquesta proposta damunt de la taula el febrer de l'any 2019 en unes jornades que es van celebrar al Zira. Clar, en el seu moment, quan ell va posar aquesta proposta damunt de la taula, fins i tot alguns mitjans de comunicació em van fer una mica de befa, no? Per dir-ho d'alguna manera, de que el que feia aquesta proposta era promocionar el ser malfainers, no? Que era allò de treballar 4 dies quan sempre n'hem treballat 5. I aquella idea, que semblava una miqueta, si volem dir-ho, estrambòtica, en realitat tenia el suport ja d'alguns think tanks britànics que havien estat treballant en aquest tema, no? I que al capdavall el que recordaven és que al llarg de la història la reducció de temps de treball ha sigut una constant, no? I aquella idea estrafolària, a poquet ha anat fent-se forat en l'agenda política i mediàtica espanyola, no? Primer, Mas Madrid també la va fer seua i després Sumar també la va incorporar al seu programa electoral i, de fet, està en l'acord de govern en l'anar avançant, anar estudiant com podem avançar cap a les jornades setmanals de 4 dies. Més enllà de l'acord de govern espanyol, al País Valencià se n'ha fet una aplicació pràctica. El govern del Botànic ha aprovat paquets d'ajudes per a empreses que volguessin aplicar aquestes 32 hores. És així? Sí, és així. Ja en l'any 2022 es va fer la primera línia de subvencions a empreses i aquella va funcionar, no va acabar de funcionar bé del tot per una sèrie de raons, i ja en 2023 es va fer la segona línia de subvencions que era una línia de subvencions de 1,5 milions d'euros, si no m'equivoque, i crec que són 20 les empreses que s'hi han beneficiat. A València veu fer una mena de prova pilot d'aquesta setmana de 4 dies, no? Durant un mes concret hi van haver 4 setmanes de 4 dies laborals. Com va ser aquesta prova i quins són els resultats que se'n van extreure? Sí, va ser una prova que es va llançar o que es monitoritzava des de les naves. Es va fer durant el mes d'abril, efectivament, durant 4 setmanes. La gent de València Ciutat va estar treballant durant 4 dies a la setmana i el que s'ha demostrat fa uns mesos van néixer els resultats de l'anàlisi i els resultats hi havia aspectes positius, aspectes negatius. Per exemple, més gent deia que havia tingut temps per a fer activitat física, la gent havia tingut més temps per passar amb la família, per consumir oci. També hi havia aspectes negatius. Els comerciants, per exemple, es queixaven, no?, de que havien venut menys, que havien reduït les seues vendes. En tot cas, clar, també era una prova, és cert, un episodi pilot, jo crec que amb unes poques limitacions, no? Perquè en realitat el mes d'abril és un mes que habitualment a València ja n'hi ha 2 setmanes en les quals hi ha 2 dilluns festius. Però bé, en tot cas són sempre passos endavant que es fan per anar investigant la possibilitat i la viabilitat d'aquesta proposta, que realment és una innovació laboral però també social. Joan, què en penses tu d'aquesta primera prova pilot que es va fer? Com la valores? Jo crec que les proves pilot, no, són experiments i per tant hem de posar en valor també el valor precisament de l'experimentació, no, i de testar les polítiques públiques sobre el terreny i aprendre'n també de les experiències, no? Jo crec que la prova pilot, per exemple, que es va desenvolupar a València Ciutat té moltes limitacions però també té algunes virtuts, no? Com és mesurar, per exemple, l'impacte sobre el trànsit en la ciutat o l'impacte sobre la contaminació ambiental, no? I possiblement serveix menys per a mesurar, per exemple, impactes econòmics, no? Parla'ns una mica del fonament teòric de la setmana de 4 dies. Per què seria millor per treballadors i per empresaris aplicar-la?
A veure, jo crec que el fonament fonamental és primer assumir el canvi, diguem, en el model econòmic en el qual ens trobem, no? Ens trobem en un context d'economia del coneixement, no? On per a moltes empreses, per exemple, allò fonamental és ser capaços de retenir i atreure talent, perquè el talent, el capital humà, diguem, és un element fonamental per al desenvolupament, diguem, de noves activitats productives, com per exemple tecnològiques, etc., no? Que és on estem veient que està funcionant més aquest tipus de mesura, no? Però d'altra banda, tenim tota una evidència empírica molt sòlida al respecte de les conseqüències negatives que tenen les llargues hores de treball, és a dir, en termes de, per exemple, de baixes laborals, un terç de totes les baixes laborals a l'estat espanyol es calcula que estan relacionats amb problemes de salut mental, moltes vegades vinculats a l'excés d'hores de treball, té efecte de desmotivació, de que el treballador contribuïsca menys a la millora de la productivitat de l'empresa, a la creativitat, a la innovació. Per tant, hi ha una sèrie d'impactes que tenen que veure en el nou context, diguem, en què ens trobem, en el qual, diguem, la relació entre presencialitat i productivitat doncs, s'ha trencat un poc, no? Per tant, té sentit, no?, que després de 100 anys comencem i tornem a parlar de la possibilitat, diguem, d'acurtar la jornada laboral, no? Sobretot també perquè quan observem l'evidència empírica que tenim disponible i observem la correlació entre hores treballades i productivitat, veiem que, per exemple, a Catalunya, al País Valencià, a les Illes Balears, treballem moltes més hores de mitjana que a la Unió Europea o que als països de la OCDE, treballem al voltant d'unes 1.600-1.700 hores anuals, i en canvi tenim una productivitat inferior que altres països que treballen moltes menys hores, com per exemple Alemanya, que en treballa 1.300. No? Per tant, diguem, la evidència estadística és que els països més productius són països amb jornades laborals més curtes. Com de viable és aplicar una reducció així en un territori com el nostre, que té un mercat molt basat en els serveis i d'una productivitat relativament baixa? Bé, jo crec que precisament per aquesta problemàtica és tan interessant aquesta iniciativa en el nostre cas, és a dir, perquè la reducció de la jornada laboral pot actuar com un catalitzador, diguem, per al canvi de model productiu, no? Per exemple, quan analitzem les estadístiques, per exemple, en el cas de Balears, no?, que podíem exemplificar com un exemple d'economia turistificada centrada exclusivament en els serveis, és curiós analitzar com en les últimes dècades les hores de treball han crescut mentre que la productivitat ha disminuït. Per tant, això, diguem, es mostra com de mal negoci és apostar, diguem, per activitats on diguem, l'ús més intensiu és de les hores de treball, no? I es treballen llargues hores laborals amb unes conseqüències també dramàtiques, no? I per tant, jo crec que és una oportunitat, sobretot, per a canviar les estratègies competitives, per a que les empreses es fixen més en la qualitat, per a que aborden també canvis en la seva metodologia de treball, que abandonen esta sacrosanta presencialitat, no?, que sembla ser que és l'únic que es valora a les nostres empreses. Per tant, jo crec que hi ha moltes dificultats que tenen a veure amb els sectors, amb la mida de les empreses, no?, que tenim, per exemple, predominantment xicotetes i mitjanes empreses, no? Però crec que és precisament una raó també per a que es desenvolupen programes de política pública que acompanyen aquest procés. Jo crec que tot això pot constituir la base d'un nou contracte social realment per al segle XXI, en un context on apareixen amenaces, on tot sembla que siga amenaçador en el futur i que els llocs de treball molts estiguen condenats a ser més precaris o a desaparèixer, etc. No? Per tant, jo crec que és un horitzó d'esperança que hauríem d'explorar. Joan, Violeta, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. La realització és d'Idea Sonora, la direcció d'art de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueres. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.